d'experiència pràctica, com si diguéssim, hem parlat de la definició i de la necessitat de criteris, hem parlat de la normativització dels criteris i ara de l'aplicació d'aquests criteris, no? I amb això tancaria una mica el cercle. La nostra feina, com apuntava la Laura, de contractació és lenta. La nostra feina a vegades és un camí tortuós i és complex, però volíem dir que és molt més fàcil fer-la quan hi ha gent com la Virgínia a l'altra banda, i això ens suposa, com a mínim, és un esquer, no? Per nosaltres, i ens encanta, ha estat un privilegi treballar amb tu i treballar amb vosaltres. La Núria Ruiz, la nova directora, que s'endurà tot el merder o tot el que tenim entre mans, no? Doncs també moltes gràcies a ella. La Virgínia du 20 anys treballant a les biblioteques de Barcelona i els darrers 10 a la Biblioteca de Bon Pastor com a directora. Quan ha estat preguntada, afirma que han estat anys molt feliços i que ha après moltíssim sobre la diversitat i el treball comunitari de totes les veïnes del barri, així que entenc que tot això va una mica per algunes de les persones que hi ha en aquesta sala. I a banda d'això, la Virgínia també és medalla d'honor de Barcelona l'any 2019, que probablement això és el que ja s'oblida d'explicar, però que, perquè és molt rellevant, i ens agradaria que ens expliquessis una mica per què aquesta biblioteca ha estat pionera en aquesta implantació, com ha estat aquesta experiència, com ho has viscut, i allò que et vingui a gust. I si pots fer un 10 minuts, o vale. 8, seria fantàstic. Parlo ràpid, això sí. No parlo molt. Primer de tot, he d'invertir un minut en dir que estic supercontenta perquè he tornat a casa després de 2 mesos fora i m'agrada molt estar aquí a Bon Pastor. Hi ha 3 veïns només, perquè tots els altres crec que són força tècnica, la xerrada, però els 3 veïns que estic molt contenta d'estar aquí. I una altra cosa, gràcies a la Núria per cedir-me aquesta cadira, que ara ja no és meva, que és seva. Nosaltres sí que portàvem, des del 2004 que va obrir la Bíblia, jo crec que la Bíblia té una mirada molt comunitària, i que gràcies a aquesta mirada comunitària, al final, si tu parles amb veïns i veïnes diverses, doncs al final tens aquesta mirada de aquí m'estic deixant, la biblioteca està, el que trobo al carrer ho trobo dins la Bíblia, vale. Mentre més s'assembli el que trobes dins l'equipament, el que trobes fora, i de vegades el que trobes fora doncs és complex i divers, perquè el problema dins també, no? Jo sempre dic, fora hi ha complexitat, no m'agraden gens les biblioteques tranquil·les, on no hi ha complexitat, no? Llavors, aquesta mirada ja la teníem, però gràcies a aquesta gent que ens sap molt, de veritat, gràcies a Conchi, la Sònia, en Gai, la Laura i l'Anna, ens han ensenyat mogollon, perquè ens han posat les ulleres de, vale, teníem aquesta mirada, ara vamos a graduar-les mejor, per saber a quines persones realment m'estic deixant, perquè en el fons la comunitat, quan fas comunitat en xarxa, també fas comunitat amb les persones que estan fent comunitat, que és, en el fons és un privilegi poder fer comunitat, has de tenir les lliures, per exemple, que les persones cuidadores i tal, igual no estan a l'associació del no sé què, de no sé quantos. Llavors, a qui m'estic deixant fora, a qui estic, jo és que soy un poco cursi, a qui estic incomodant, no? Les punxadetes al cor, a qui estic incomodant en la Biblio, quan entra la Biblio, i al final dius, vale, si tens aquestes ulleres ben posades, potser no trobaràs una resposta, perquè és molt difícil, eh? Això que ho he explicat, superdifícil fer-ho bé, perquè no s'acaba amb un equipament que lo construyo, faig vestuaris i no sé què. No sé, aquesta pregunta te l'has de fer constantment. I què programes? Quan ho programes? Amb qui ho programes? No és el mateix que un taller d'aquàtica a una tallerista noia que a un tallerista noi. Amb qui ho programes? A qui no ho programes? Perquè resulta que si ho fas a la tarda, si no poses servei de cadoratge, les dones cuidadores no podran. Però és que fins i tot, posant servei de cadoratge, les dones cuidadores de gent gran, que cada vegada són més, tampoc podran. Vale, m'estic deixant a totes aquestes dones fora. Ara mateix no tinc una solució, però sé que tinc aquest problema. Llavors, al final, aquesta diagnosi, potser la solució és parlar amb el CAP i veure com podem fer un projecte just per a aquestes dones, no? O sigui, que això no és la panacea de xim-pum, resulta que és tot cosa dels arquitectes o de tenir un pressupost, sinó que és unes ulleres que vosaltres jo crec que ens heu donat i que a mi no me les he dit nadie. Dicho esto, ara us explico ben bé com va anar.
que el projecte no s'ha acabat, ja ho veureu, perquè l'administració sabem com funciona, i segur que gairebé totes tècniques, ja sabeu que l'administració és complexa, però com nosaltres ja tenim les ulleres de l'immobiliària, pues fins que no ho aconseguim, pues estarem aquí picant. Però això va començar, vam organitzar una jornada que jo crec que va ser molt maca, i de fet està aquí la Cris, que va participar, una jornada on vam passejar per tota la regió, no? Aquesta gent que ens estava orientant, i vam convidar a persones de Roncota, per exemple, que és una associació de dones gitanes, de formació de dones gitanes aquí del barri. Vam convidar, crec que hi havia algú de l'associació de veïns, de Transforma't, que és un servei de mediació comunitària, i les amigues de Camica, que és un servei per joves amb diversitat funcional, amb temes de salut mental. Vam intentar que hi hagués un col·lectiu d'aquests, bueno, de punxadetes al cor, un col·lectiu susceptible de moltes punxadetes al cor. I crec que hi havia algú també del CAP de Salut. Bueno, i vam anar passejant per tota la Bíblia. I anant pels espais, i aquí que ens trobem? La primera, i em fa supermega vergonya dir-ho, perquè va ser molt bèstia per mi, és entrar al magatzem i adonar-nos que portàvem 15 anys i ningú sabia, ni tan sols ella, que la Carmen, la persona que fa la neteja cada matí, es canviava al mig del magatzem i ningú havia caigut que... Collines. I no és per nada, però després de la pandèmia tothom sap que en un equipament la persona més important és la de la neteja, perquè sense mi podien obrir perfectament, i sense la Núria, però sense la Carmen no. Així que, ostres, de veritat que això, solo por eso, ja va valer la pena el passeito. I això sí que ho hem aconseguit, lo primero. El vestuari de les persones que necessiten canviar-se a la biblioteca. Que hi ha unes persones que tenen la neteja que venen cada dia, llavors, ella segur. Doncs aquesta la primera. Els lavabos, com nosaltres ja teníem una mica de mirada, doncs l'última vegada que vam fer rotulació ja vam canviar lavabos no binaris, no? Però què passa? Aquí, que hi ha dos, en aquesta biblioteca la protecció a la infància li donem molta importància. Tothom, suposo, sí, però és que aquí venen molts infants sols, i això vol dir que nosaltres ens sentim responsables que l'infant no tingui cap mena d'experiència negativa dins del llibre. Llavors, aquí hem pogut posar lavabos no binaris, dividint entre lavabos infantils i lavabos adults. A dalt, què passava? Que hi ha uns sols lavabos per tothom, no? I les d'infantil van dir, pues a mi, punxaret al cor, perquè veiem que entra gent, entren infants, entren adults, no tenim accés visual, i jo què sé, a saber què passa allà dintre. I l'accés des d'infantil per tothom, i així des de la pròpia sala pots tenir una mica de control. És una manera de protegir la infància, no? El lavabos no binaris no cal que es pugui, o què, no? Llavors, després de la planta baixa, quan tu et passes tot el dia dient en la biblioteca no sé com, doncs igual l'equivocada ets tu, no? Vull dir que quan surten de l'escola, que ara deien tenim una escola aquí, i surten i venen a la biblioteca, és que volem que vinguin a la biblioteca. Bueno, doncs si a la biblioteca fem un espai de planta baixa, comunitari, on sigui un espai de compartir, on sigui un espai per anar, on sigui un espai on puguis xerrar tranquil·lament, i després puges a la sala i fas les teves activitats, el teu lloc d'arribar a la flor, el que sigui. Però per què no? I al final és una necessitat, perquè fora fa fred o fa calor, i és això, la gent no està tan equivocada. Quan tu has de dir les coses 80.000 vegades, és que és la norma la que està malament. Llavors, això és una de les coses que no hem aconseguit, però aconseguirem. I després, en el barri de les cases barates, és obvi que el carrer i la vida del carrer té moltíssima importància. Tenim un pati meravellós que ens faria de porta d'accés a la biblio, però que el tenim amb ciment i és molt feo. Això és perspectiva de gènere, això és adaptar-te a les necessitats del barri i fer que tothom es senti còmode. Quan diuen, és que en esta biblioteca no es silenciosa, clar, és que no es gusta habitar, no es gusta la calle, no es gusta... Bueno, pues
tengamos un patriarcado. Això tampoc, bueno, esto es el proceso. Després, per una altra banda, els que sou del barri sabeu això, que no és una biblioteca silenciosa i al final a la sala d'adults és una sala que hi ha una necessitat, per una banda, de persones que volen estudiar i necessiten un espai de silenci perquè segurament a les cases poc adaptades per estudiar, necessiten silenci. I en les altres, nosaltres som les primeres en tenir projectes de suport a l'estudi en grup. No pot ser una sala de silenci, llavors si adaptem i fem un espai de silenci amb la sala multimèdia, que tenim una sala, doncs el silenciem i l'insonoritzem i allà tenim un espai de silenci. Tampoc són mega supercanvios, segurament si fas una biblioteca de nou tot això ho podràs tenir en compte i serà molt més adaptat, però són coses que estem segures que facilitaran i que faran que les persones del barri es sentin millor. Però ja et dic que no s'acaba aquí, el projecte no està acabat, no s'ha acabat perquè no estan totes les obres fetes, però no està acabat perquè això no s'acaba mai, perquè després això, la programació i el plantejar-nos. Ens hem pogut guanyar comunitat gitana la seva confiança perquè participin de vídeo, però quantes comunitats més anem a veure, no? Per minoritàries, per silenciades i per invisibles que siguin. Quin punt? Joder, molt bé.